sou aquí. Ah, sou aquí. Molt bé. Estic molt còmode, jo. M'han fotut la càmera sobre la taula i espavila't. Adéu, adéu. Us explicaré un acudit. Valent. La còrnia. Això diu que hi havia un tio... Ui, perdó, que m'ho fa la càmera. Diu que hi havia un tio baix al carrer sota el Congrés dels Diputats. Hi havia una finestra oberta i va començar a sentir tot d'insults. Mercenari, cara girat, el que es canvia la camisa, embustero, més que embustero. L'home es va atabalar i va dir, ui, aquí dalt hi ha una batussa, i va trucar a la policia. Sí, en aquells moments la policia arriba cap allà, entren corrents cap al Congrés dels Diputats, obren la porta, un silenci abismal. Tothom callat, tots els polítics allà mirant la policia, aviam què passava. La policia va quedar garrativada, és-me perduda, cor freda. Pensaven, què carai passa aquí? Se'n van al president del Parlament i li diuen, és que ens han avisat que aquí hi havia una batuda que us estava tirant els plats pel cap, que us estava insultant. I el president diu, no, diu, el que passa és que estava passant llista. Vinga, fins a la pròxima. Espero que tingui algú que em filmi. Adéu. La millor l'acudit al final.